Hola, què tal? L'altre dia vam fer la tècnica del cap d'ou per dibuixar un cap de perfil. I com que sé que a molts de vosaltres us agrada el dibuix realista, doncs he pensat que tornaré a fer un altre personatge seguint aquesta tècnica perquè practicar una mica més, d'acord? Faré un personatge que tots coneixeu, un personatge de còmic. I ja veureu qui és a mesura que el vaig fent, d'acord? A veure si us animeu també a fer-lo. Vinga, començarem. Tornem a fer aquesta línia recta, però inclinada, i tornem a dibuixar un ou. Veieu que aquesta línia ens va molt bé per calcular més o menys el centre del que seria l'ou. Aquesta part de l'ou, com us he explicat abans, queda bastant vertical, d'acord? Mentre que l'altra queda més inclinada. Llavors el dividim per la meitat. I fem dues meitats més, una meitat aquí i una meitat aquí. Molt bé. Llavors, aquí començarem a dibuixar el front. I aquí, aquest foradet que queda entre el nas i el front. Ara ho farem però un nas diferent. Perquè aquest personatge que farem ara és un personatge de ficció que vosaltres coneixeu molt bé. Aquí fem el nas, aquí farem la ratlla i aquí començarem a fer el que seria la boca. En aquest cas la boca serà molt més exagerada. Veieu? És molt més gran. Aquí seria la part de les dents i el llavi. I aquí la part de la barbeta. En aquest cas la barbeta l'estirarem més del compte, o sigui que ens anirem més enllà de l'ou. Aquí, com que hi ha la boca somrient, li farem aquest plec més marcat. Tornem a posar la cella per aquí sobre, per sobre d'aquesta línia del centre. Aquesta cella, veieu que també és més exagerada, s'aixeca cap a dalt i torna a baixar. A l'ull. Molt bé. I aquí col·locarem l'orella. Aquí li farem uns plecs, unes arrugues, i li marcarem una miqueta més aquesta línia. I començarem a fer ara els cabells. Farem uns cabells una mica punkis. Us en recordeu del coll? El coll no l'havíem de fer recte aquí, que si no semblava una farola o un xupa-xup. Fem que se'n va una mica de costat, així és. I aquí, diguéssim, la part dels cabells que queda a dintre de la que seria la forma de l'ou. Una part queda per fora i aquesta queda per dintre. Aquesta seria la part d'aquí als costats i que va fins a l'orella. I després per fora continuem. Veiem que ens passem una mica del que seria el crani, que seria la part de sota de l'ou. Aquí està tombat, està al revés, però això seria la part de sota si ho poséssim dret. I ara, aquí per exemple, doncs li podem fer uns cabells així. I els cabells van a parar aquí, darrere l'orella. D'acord? Continuaríem per aquí. Molt bé, ja tenim una mica la base, no? I ara, el que podem fer, perquè quedi més bonic,
i no vegin el nostre truco és esborrar aquestes línies en compte, perquè ja les hem fet servir, han sigut la nostra base per construir el cap realista, que no és un cap de manga, però que també podria ser un cap de manga si volguéssim, però que a partir d'aquesta forma bàsica que és l'ou, doncs podem acabar construint una cara de perfil molt realista. Veiem tot això, fins i tot això. Veieu que l'ou va desapareixent i queda només el cap. En aquest cas la barbeta era una mica més sortida i ens hem anat una mica més enllà del que seria la part de l'ou, de la punta. Molt bé, i ara li acabem de donar els últims detalls, per exemple l'ull i per exemple els cabells. Aquí, per exemple, les dents, podeu fer així. I els llavis. No sé si sabeu quin personatge és aquest. Jo crec que sí. Té el nom d'una carta. Del pòquer. Aquí, per fer-ho una miqueta més dramàtic, li posaré una mica més de sombres, I aquí els cabells, doncs, més fosc. I li deixarem un brillo. Aquí hi esbossem només una mica la jaqueta. I aquí li podem posar uns plecs també en les arrugues. Una mica d'ombra aquí a l'orella. Posem una arracada també. I li enfosquim la cella. I aquí tenim un Joker, però realista. D'acord? Aviam si us atreviu a provar-ho, en realitat no és tan difícil. Bueno, ja tenim el personatge. Ja heu vist que era el Joker i us animo a que vosaltres intenteu fer un altre personatge, a més d'aquest, inventat o inspirat en alguna persona que conegueu o en algun personatge de còmic que us faci gràcia, d'acord? Vinga, esperem els vostres dibuixos. Fins aviat!